I Roig. Nascut a Barcelona. quan? 1963, 1 de maig, dia del treball. Una mica més endavant tindrem millor grup. Saps què passa? Un pas endavant, ja ho cantaven aquest. Natural de Barcelona, fill de... Fill de Joaquim i Carme, naturals de la Segarra i de Vilanova. Estudiant Estudiant a Horta, salesians d'Horta durant molts anys. Aquí n'hi ha els pares que arriben també. Després filologia anglesa a la Universitat d'Ita Central. Títols universitaris? Soc llicenciat, com el licenciado Vidriera del Cervantes, en filologia anglo-germàniques. Però això de germàniques és una exageració, jo vaig fer anglès. Estat civil? Estat civil, tècnicament, casat. Ara pensaves que diria tècnicament solter, eh? M'he pensat molt. Tècnicament casat i pràcticament... Professió? Escriptor. Però jo abans he dit que ets animista, no ho he dit però ho havia pogut dir. Sí, en molts llocs m'ho diuen. Hi ha una cosa molt bonica que és quan et demanen, i això tu ho entendràs, què posem de Chiron? Les Chironites, que són aquells éssers que treballen a les teles, amb una màquina que es diu Chiron, i jo sempre em quedo així perquè em posen coses molt Són estranyes. aquells personatges que quan fas una entrevista dius, avui tenim nosaltres Mario Serra, escriptor, senyor Serra, i llavors surt Mario Serra, escriptor. Collons, ho acabes de dir. Posa en aquell moment. En canvi, quan ja fa 5 minuts que ha començat l'entrevista, que potser hi arriba gent que està fent zàping i no sap on hi parles, en el teu cas no seria una ocasió, perquè no sap qui és, aleshores ja ve que ho posessin, però no ho posen. Bé, Hi ha una que variant. perdonin les caironites i els caironites. El meu esperit crític, els primers 30 segons de la presentació ja... Jo hi afegiré una cosa que és un esperit autocrític d'entrevistat, que és aquell Chironita que tu dius, el senyor Mario Serra, llicenciat en filologia anglesa, i aleshores la primera pregunta et diu, voldria fer-li una precisió, senyor Pujal, soc llicenciat, però també vaig fer 3 cursos de màster i tinc aquest càrrec. Això t'ha passat. Moltes vegades. Doncs jo no ho faig. Molt bé, Màrius. Escolta, jo crec que estem en família i tu pots dir la veritat. M'has demanat que vingui, però jo no sé res d'això que passarà aquí aquesta nit. Tu aniràs descobrint, ells també, però tots, jo també una mica. Primera cosa que hem de fer és saber què punyeta fem aquí. Doncs a veure, aquí celebrem amb una colla d'amics aquest 10è aniversari d'un dia de fa 10 anys enrere, quan el temps era temps, tu estaves igual, he de dir, el peix. Però jo no em feia aquestes metges que em pinto ara i vam presentar un llibre que es deia Verbàlia, sense el resultat de futbol aquest del 2-0 darrere, per cert, podria ser 3-1, avui. Estic encantat que estiguis una mica fònic. Aquesta va ser una presentació singularíssima. Ara podríem dir, quants de vosaltres éreu a la presentació a la que ens estem referint que vam fa 10 anys? Podeu aixecar la mà? 1, 2, 3, 4... No gaires, no gaires, No gaires, Tinc un públic que es renova. Sí, tens un públic renovat, certament. Aquella va ser una presentació que fem una sala bastant... un espai acollidor, però la sala era una mica freda. Sí. Amb unes cortinotes allà al darrere. Era el 27 de novembre. Era el FAT, si no recordo malament. Era el FAT, la sala plana, enorme, molt bonica, però molt gran. Són bastant grandots, estem recordant coses de fa 10 anys ja com si parléssim, però és que clar, mira, estem amb uns talls. És que el Sebastián és un crac, aquí hi ha gent, un aplaudiment sisplau per la gent, moltes gràcies, ja tenim la música. Mira. Verbàlia de Mario Serra, un llibre enginyós